Bé, Carles, si no et sap greu, et voldria fer unes quantes preguntes. Ai, perdoneu que arribi tard. Hola. Hola, sóc Carles. I com et diuen a tu? Ah, sí, no t'ho he dit. Som Nabel. Ets de València, no? Sí. I tu, d'Eivissa? De Manacor, Mallorca. Bé, el tinc pressa i li hauríem de fer el qüestionari. Un qüestionari? Ala, com te passes? Si hem d'escollir un nou company de pis, millor fer-ho bé. I tant, endavant. La feina ben feta no té fronteres. El que jo dic sempre. Però hi ha gent que prefereix fer les coses de qualsevol manera. I aleshores passa el que passa. Exacte, exacte. Bé, Carles, em podries dir els teus cognoms, sisplau? Sí, em dic Carles Camps Rodríguez. Lloc i data de naixement? Nascut a Paterna, comarca de l'Horta, el 10 de maig de 1989. Taure, oi? Sí, la gent diu que som una miqueta avorrits perquè ens agrada ser prudents, però sobretot som treballadors i molt responsables. Ui, que bé. Sí, ella prefereix els ganduls irresponsables. Què estudies? Ciències de la comunicació. Vull dirigir un diari. Dirigir un diari? Sí, el de la meva família. De la teva família. Ah, està bé això. Està bé. Em pots dir el teu mòbil i l'adreça de correu electrònic? Sí. El meu mòbil és 685 30 55 12 i la meva adreça de correu electrònic estribord@gmail.com. Estribord? Sí, és que m'agrada molt la navegació. El meu papà té un xicotet iot de 20 metres d'eslora. Ah, està bé, està bé. No suporta arribar a una cala i que estigui plena de barques. El problema de la navegació és que s'ha popularitzat. Sí, fins i tot el meu jardiner té un iot. Ets classista? És un problema? Tot el contrari. Bé, jo no tinc més preguntes. Per mi cap problema. L'habitació és teva. Potser a mi no m'assembla bé que se quedi. Un punt més a favor seu. No m'assembla bé. Està bé, fem-ho a sorts. Si surt cara, es queda. Si surt creu, busquem una altra persona. Cara, es queda. Benvingut a bord. Ah! Bé, jo me'n vaig, que tinc classe. Fins després. Fins després. Este tio és un cretí. Sí, però és fàcil d'enganar. Això sí, gràcies per aconsellar-me. Perdó, m'havia deixat. Però... Jo ja havia dit que no m'apareixia bé que se quedàs. Llàstima que hagi sortit cara. I no creu. Va, anem a fer unes birres. D'acord, però pagues tu, que jo estic pelat. El català, amb uns 10 milions de parlants, és la 12a llengua més parlada a la Unió Europea. Es parla en 4 estats diferents. A Andorra és l'única llengua oficial. A l'estat espanyol és la llengua pròpia de Catalunya, el País Valencià, on també se l'anomena valencià, les Illes Balears, la Franja de Ponent, a l'Aragó i la zona del Carxe, a Múrcia. A França, el territori de parla catalana es concentra a la Catalunya Nord. Finalment, el català també és la llengua de la ciutat de l'Alguer, a la costa occidental de Sardenya, a Itàlia. La principal expansió del català es produeix durant el regnat del rei Jaume I, al segle XIII, quan aquest conquereix el regne de València i Mallorca. Durant els segles següents, la corona d'Aragó annexiona les illes de Sardenya i Sicília i el sud d'Itàlia. I concretament al segle XIV repobla l'Alguer amb colons catalans. És per aquest motiu que avui encara s'hi parla català. En comparació amb altres llengües, la variació dialectal del català no és gaire significativa. Tot i així, es defineixen 2 grans blocs dialectals, l'oriental i l'occidental. Dins del bloc de l'occidental trobem el català que es parla al País Valencià, a Andorra, al Carxe murcià, a la Franja d'Aragó i a la meitat oest de Catalunya. Mentre que el català oriental inclou els dialectes de la meitat est del Principat, les Illes Balears, la Catalunya Nord i l'alguerès.